pel·lícules més esperades d'aquesta tardor, Come reza ama, protagonitzada per Julia Roberts i Javier Bardem. Lee Gilbert tenia tot el que una dona actual pot somiar: marit, una casa, una important carrera i, com moltes altres persones, es trobava perduda, confusa i buscant el que realment desitjava a la seva vida. Podrás recuperarlo todo otra vez y volverás a Bali. Entonces yo te enseñaré todo lo que yo sé. Recent divorciada i davant el dubte de quin camí escollir, Gilbert surt de la seva acomodada vida i ho arrisca tot, embarcant-se en un viatge al voltant del món que es converteix en la recerca per trobar-se ella mateixa. ¿Sabes eso de que uno se parece a su perro? Tú te parecías a Steven y ahora más a David. Necesito cambiar. Desde los 15 años o he estado con un tío o rompiendo con un tío. Nunca me he concedido 2 semanas... Durant els seus viatges, descobreix el verdader plaer del menjar d'Itàlia, el poder de l'oració a la Índia i, finalment, la pau interior i l'equilibri del verdader amor a Bali. Basada en les memòries del best-seller d'Elizabeth Gilbert, demostra que hi ha més d'un camí per deixar-te portar i veure el món. Me voy a Italia, luego me iré a la India y voy a terminar el año en Bali. Ahora tengo una relación con mi pizza basada en no sin mis hidratos. Si liberaras todo ese espacio de tu mente, abrirías una puerta. ¿Y sabes qué haría el universo? No, entrar a saco. Todo lo demás se resolverá solo. Una pel·lícula que segur que no et deixarà indiferent. Come reza ama, a partir d'aquest divendres a Multicines Sucre. Aconseguiu les entrades a la guixeta dels cinemes, al caixer automàtic o a la web sucrecines.com.